projecte Life Clinomics és un projecte europeu d'adaptació al canvi climàtic que el que vol és promoure oportunitats i reptes per a l'economia i la societat local. Ens focalitzem en 3 territoris, que seria la Reserva de la Biosfera de Terres de l'Ebre, la comarca de l'Alt Penedès i la Reserva de la Biosfera del Montseny, i amb 3 sectors econòmics, que són el sector de la pesca, el sector turístic i el sector agroforestal. Gràcies al treball de les meses territorials d'adaptació al canvi climàtic s'elaboren uns plans d'acció consensuats pels diferents agents participants en els que es fa una relació que derivaran en la selecció de 6 accions pilot que s'implementaran a cada un dels territoris, que després també hauran de servir una mica com a exemple d'accions a replicar en altres territoris de la Mediterrània. El que es genera també són unes línies de capacitació i de formació enfocades a donar coneixements als actors implicats a cada un dels territoris i a cada un dels sectors amb els que treballa el projecte. No tindrem més aigua per produir més aliments, sinó que en tindrem menys aigua. Per tant, al final haurem d'acabar produint molt menys aliments amb molta menys aigua. I aquest és una miqueta el dilema. Enfront a això, les solucions que tenim són solucions tecnològiques i de coneixement. Hem de conèixer molt bé el medi en el que treballem, hem de saber adoptar les estratègies d'ús d'aigua que realment ens ajudin a maximitzar aquest rati de quilo d'aliment per metre cúbic d'aigua utilitzat i només d'aquesta manera, coneixent el que tenim, desenvolupant noves tecnologies, noves maneres de fer, serem capaços d'acomplir aquest repte que tenim. La nostra societat ha de ser conscient de la importància de l'aigua, en una cosa tan bàsica per tothom, que és com la disponibilitat d'aliments. El canvi climàtic, amb les variacions en temperatura, precipitació i demanda evaporativa com a principals factors de canvi climàtic, produirà que les varietats i portaempells que tenim plantats avui dia a les nostres vinyes, en el qual obtenim les produccions tant en qualitat com en quantitat que desitgem en aquest moment, no siguin les òptimes en les condicions futures. I, per tant, s'haurà de fer un pas en el canvi de varietats i de portaempells que vagi maximitzant aquesta òptima productivitat en el futur. El canvi del material vegetal no serà el mateix a cada lloc, sinó que s'haurà d'adaptar a cada lloc i a cada circumstància perquè sigui el millor per a aquella zona. Així, potser l'espectre de varietats en alguns llocs serà el que tenim ara, amb una selecció dels millors clons que estiguin més adaptats a aquelles condicions. Un altre passarà per la recuperació de varietats ancestrals i també per programes de millora que ens produeixin noves varietats que avui dia no coneixem, no tenim, o que siguin resistents a determinades malalties o a portaempells que siguin més resistents a la salinitat o a la sequera, per exemple. Nosaltres estem desenvolupant l'activitat sempre amb la natura, a l'exterior, i patint els canvis climàtics sobre els conreus i sobre l'activitat econòmica que desenvolupem. I el que estem veient és, sobretot, una mancança d'aigua, períodes molt llargs de sequera i un increment de les temperatures, que això el que fa és estressar les plantes i que hem de treballar amb varietats de material vegetal, amb una nova petjada del carboni, incrementar el carboni dels sols i l'humus de la terra per preservar la fertilitat i l'aigua, i que tot això s'ha d'anar implementant i que al mateix temps ho hem de fer compatible amb una realitat econòmica que ho faci viable. De pensar que aquest només és un primer pas. El gran èxit és quan som capaços d'ajuntar amb aquestes taules a tot tipus de representants de la societat. Les jornades del projecte Clinomics, que ajunten tots els actors
del sector, en aquest cas des de productors, els sindicats, les administracions i els grups de recerca, fan que es posi sobre la taula els problemes que són més importants pel sector, els últims avenços i les necessitats i les opinions dels productors, que són la primera línia d'actuació. El que estem intentant amb aquestes xerrades i amb aquesta divulgació és fer una reflexió d'una banda de què és el que està passant i com posar-hi solució i com ens podem adaptar a aquest futur que sempre és incert, però que estem veient que això del canvi climàtic va de veres, que va seriosament i que cal una reflexió i unes actuacions per poder fer viables les nostres explotacions. Sense aigua no hi ha aliments i això cal que tothom ho tingui molt clar. Per tant, aquesta seria la manera o la nostra manera d'enfocar el gran repte que tenim del recurs aigua, la gestió del recurs aigua, per produir aliments en un món canviant. Hem de començar a decidir quin material vegetal necessitarem o voldrem ara per estar preparats d'aquí 15 anys i així successivament de cara a final de segle. El futur és aquí i que ja estem immersos en un canvi climàtic i ja estem patint d'alguna manera les conseqüències i hem de saber afrontar el futur amb els reptes que comporta tot això.